Caps de cartell, el podcast musical de Time Out Barcelona. Benvinguts a Caps de cartell, el podcast de música de Time Out, on tota la música que sona és en directe. I per fer-ho possible tenim ara mateix al teclat el músic i productor Julen. Hola Julen, com estàs? Bona tarda, què tal? A les preguntes afinades i afilades, el crític musical de Time Out, Borja Dunyó. Com estàs, Borja? Molt bé, molt bona tarda. I donant els torns de paraula, una servidora de vostès, Míriam Riau, que també estic molt bé, gràcies. Caps de cartell, una mena de festival musical en format podcast on mirarem d'esbrinar els secrets de les cançons amb els músics que les han parit. També ens deixarem seduir per algunes de les anècdotes més sonades de la història de la música. Descobrirem les vergonyes musicals, entre cometes, de gent molt coneguda per tots vosaltres. I fins i tot marxarem a casa amb alguna noció de composició musical, per anar bé. Avui ens estrenem i ho fem amb un homenatge a la vida, concretament a Vida Meva, el nou disc de Ginestar, que ja ho pete arreu. Tot el que passa a Barcelona passa per Time Out. Donem la benvinguda a l'escenari de Caps de cartell a Júlia Serrasolsas i Pau Serrasolsas. Ginestar, benvinguts, com esteu? Molt bé, molt contents. Sou els primers convidats d'aquest podcast. Això és tota una responsabilitat, perquè si ho feu malament ens tancaran la barraca. No, esperem que no. I és un plaer, sobretot. Tot anirà bé. Que bé. Escolta, Borja, avui tenim a Ginestar amb aquest discàs. Ubica'ns una mica. Sí, jo enamoradíssim de Ginestar des de fa molt temps. No els faig la pilota, Vida Meva és el quart disc, però vaja, que venien ja de fer uns treballs magnífics. A mi em semblava molt difícil de superar el que ja havien fet, amb cançons, sobretot, o sigui, fan hits. Estimar-te com la terra, Ulls d'avellana, l'Eva i la Jana. Què podies fer ja, no, amb un quart disc? Doncs s'han reinventat una mica, no han repetit la fórmula, han fet un disc més canyero, més electrònic, més, jo crec, per poder tocar en directe en festivals, fins i tot. És un no parar de ballar. La primera vegada que el vaig escoltar, plorar una mica també, però ballar molt fort. Plorar, ara en parlarem també, amb col·laboracions com les de Maria Hein, Triquell, Niña Polaca, i amb una cara A que parla de l'enamorament, una cara B que parla del desamor, però que també parla d'altres coses. A mi, per exemple, em sembla que la cara B, a més de desamor, parla d'amor propi i que parla de la família, també. Total. Tota la raó. Oi que sí? Sí. Això també és amor, no? Vull dir que són totes les coses, totes les capes que acompanyen l'amor. Teniu la cançó de Mama, Sí. per la vostra mare, i a més la canteu amb la vostra germana Mayo. Sí. I això és molt gallina de piel, Bueno, és que no podies d'una altra manera. A més, la vam treure per Nadal, que ja era una mica gallina de piel, la gent està més sensible, i a més la vam treure amb aquest vídeo, que no teníem cap pretensió de que acabés sent un videoclip, però és que tenia totes les coses possibles perquè funcionés en aquest sentit, no? I és un vídeo que emociona molt, que és la nostra mare plorant escoltant-la. I la veritat és que són com un parell o tres de decisions que vam anar prenent i que han fet que la gent li arribi moltíssim a aquesta cançó i sobretot a les mares. I hi ha una altra cançó, que és Júlia, que el Pau li escriu a la Júlia: Júlia, i has fet teva tota Catalunya. Què més pots fer? Ja que et queda per fer? Fer-li una cançó al Pau, em queda. Això, per exemple. Això sí. Això algun dia hauria de passar. Això passarà, això passarà. Sí, ho estic esperant. Quina responsabilitat, M'ajudeu. Julen, tu m'ajudes. Molt bé, i tant. Tinc moltes coses a dir. Oh, tant, sí. Està fet, això, A Júlia, m'encanta aquesta cançó. Parleu que de petits ja fèieu del menjador de casa l'escenari. Com eren aquests Pau, Júlia, Mayo de petits? Hi havia aquesta llavor ja del que acabaríeu sent com a músics? Sí, de fet, teníem un menjador que és com bastant ampli i allà passava una mica de tot. Teatre, ball, música, i el que fèiem simplement era agafar instruments de joguina, de plàstic, teclats d'aquests de nen petit, així superpetits i amb molts colors, que és lo divertit, no? I ens posàvem en formació de tocar, d'escenari. Jo igual em posava allà amb el teclat, la Júlia amb un timbalet i la Mayo amb una trompeta. Tenim una foto molt bonica per això. I era així, passàvem la tarda fent veure més aviat que érem músics professionals.
Que xulo. I clar, després Sí. això, la vostra mare anava veient que això anava cap endavant. Jo crec que ja no s'esperava gaire, perquè, No. no sé, després de l'adolescència, o sigui, una mica abans de l'adolescència, doncs el Pau va deixar la música, jo seguia cantant, però tampoc vaig deixar l'instrument, llavors jo crec que vam pensar, jo crec que al final no, però també és veritat que som persones que tenim bastanta facilitat per parlar en públic, com sempre hem sigut, jo què sé, els típics que guanyaven els Jocs Florals i eren els delegats, doncs això i una guitarra és el que fa que puguis fer un grup de música, saps? Sí, o sigui... No teníem vergonya. Ha sigut més per la necessitat d'explicar les coses que ens passaven que en realitat per la necessitat d'estar sobre d'un escenari. Clar, és que jo em poso molt en el lloc de la vostra mare, no? I és allò de dir, tinc 3 fills, tots 3 són músics o volen ser-ho, a més ho fan en català, és a dir, qui em pagarà la residència, saps el que et vull dir? O sigui, d'entrada ho veus una mica complicat, no, això? Però, ostres, Total. Sí, a ni més a tan més... mal, que diu aquell. No, ens va molt bé, si és que jo crec que no ens podria anar millor. En cap moment us va intentar frenar? O dir, ostres, voleu dir... Frenar no, tireu- però sí que ens va dir per favor, per l'amor de Déu, acabeu una carrera. O sigui, feu alguna cosa, tingueu Que no uns sigui música. estudis. Sí. I ja, els 3 vam fer cadascun una mica el seu i llavors ella estava tranquil·la. Sí, sobre la por de que no li paguem la residència, nosaltres sempre hem fet una carrera d'anar a poc a poc, i per sort cada cop ens va una mica millor, que això també està guai. I tant, per favor. Quines músiques sonaven en aquella època de Pau, Julià, Mayo, petits, al menjador de casa? Què és allò que us va fer, no? Enganxar-vos a la música o... Doncs en català sonava Sang Traït, Sau, Sopa de Cabra, Els Pets, molt inicials, i en castellà Juanes, Rosana, El último de Niña la fila. Pastori... Sí. Sabina, Serrat... Però a casa s'escoltava... Els pares escoltaven música i hi havia música d'ambient. O sigui, Sempre. sí, jo crec que sempre hi havia música d'ambient. De fet, hi havia com un disc que era el mateix que estava a casa, que estava al cotxe, que era un disc de cançons infantils que ens tenien atrapadíssimes i sempre hi havia algú allà. O el de Nadal, els vídeos que tenim de Nadal, que per sort vam tenir la sort de que la nostra mare es va passar tota la nostra infància gravant vídeos. I en tots els vídeos de Nadal, l'època de Nadal, hi havia sempre com villancicos per allà. Uau, això volem veure un videoclip. Sí, però també és veritat que la música no era la protagonista del menjador, saps? No. O sigui, era música que estava allà. Érem nosaltres. Sí. Exacte. Clar, a més, tots 3 músics, però vosaltres 2 per una banda i la Mayo per una altra. Podeu explicar-nos secrets entre germans? De dir, no, és que a mi no m'hi faig gaire, jo amb la meva germana. O és que tenim caràcters una mica diferents, és el moment de la confessió. No, la Mayo i jo tenim un grup, bueno, ara ja fa un any i pico o 2 que no toquem, però que es diu Aquelarre. I bueno, algun cop havíem parlat, podríem fer un grup als 3, vam tenir com una fantasia, un estiu de poder fer alguna cosa així, però vam dir, no, és que potser tampoc cal, no? O sigui, ja hi ha Aquelarre, ja Ginestà, ja farem una col·labo, i al final ha sortit la col·labo molts anys després, però no sé, jo crec que ja està bé. Sí, crec que la Mayo i jo tenim caràcters molt diferents i que els dos ens agrada escriure molt de la nostra manera, no? I crec que mola molt, no? Com cadascú poder ser lliure de fer les coses com... Totalment, com ser volen. honestos amb un mateix i amb el teu talent. Sí. Sí, la Mayo és l'hòstia, he d'escoltar Clar. el disc, és molt guai. El que parlàvem dels hits, a veure, Ginestà, jo crec que és un grup un hit darrere l'altre, potser abans d'un estil, ara d'un altre, però jo us volia preguntar, quin és el... Ja no quin és el secret, perquè sé que no ens el direu, però com saps quan tens una cançó, quan dius aquesta és la bona, no? Vull dir, perquè, clar, hi ha estructures, hi ha melodies, hi ha arranjaments, etc. no? Però hi ha algú que s'escapa, que has de dir, hòstia, això és bo, no? Això va al disc. Sí, per la part amb la que jo em sento més responsable és per les veus, sobretot, per les melodies i per les lletres, però l'embolcall que dius tu és imprescindible amb Ginestà i tenim la sort que ens hem deixat acompanyar superbé pel Xico la majoria dels cops que hem fet cançons a l'estudi i la veritat és que ell té molt clar el que és un hit i hi ha cops que em diu aquesta fem-la així, no? I és molt guai escoltar i deixar-te acompanyar bé. Però sí que és veritat que quan jo estic escrivint a casa i tinc una bona idea i la sé desenvolupar perquè estic en un moment guai i tot va bé, a mi em ve aquesta sensació. També ho notes, no? Sí, el picorcito. I quan la passes per primer cop al grup de WhatsApp o la passes a col·legues també ho saps. Quan
quan el col·lega et diu buah, està guapíssima, o li ensenyes i diu passa-me-la, no? En lloc d'ensenyar-me-la, passa-me-la, o a quan es canvia més ràpid de tema. Però la cosa aquesta de la visió de fora també suposo que deu, no? Vull dir que algú de fora també... És imprescindible, perquè, clar, jo estic com en la meva bombolleta del meu sofà i la meva tauleta i el meu ordinador. Els gats. I els gats fent coses, però al món exterior és molt important saber si agrada o no, perquè no només fem música per nosaltres, al final. Exacte. I ara que parlem de secrets musicals, aquí tenim una mena de Sherlock Holmes musical, que és el Julen. Julen, què has pogut descobrir de la música de Ginesta? Quins són els secrets? Doncs hi ha un secret que a mi m'encanta, i especialment en aquest disc, que és el que utilitzeu per reflectir la nostàlgia. De fet, ara parlàvem de dues cançons que parlen de família, la que et dedica tu, Júlia, a la que parleu de la vostra mare, i les dues parlen d'alguna manera del passat, o són nostàlgiques en essència, per la lletra, per suposat, però hi ha un moment preciós, que és un tema d'arranjament, que és una decisió estètica musical, que és triar un acord menor en comptes d'un acord major, o bé a la tornada, o bé a prop de la tornada, que no és tan habitual. Aleshores, anem a tocar-ho, aviam com sonaria això si fos en major en comptes de menor. Tenim la cançó que li feu a la vostra mare, que fa i un cos més viu aparta els núvols de la ment. Això tan preciós és acord menor, pel públic general que no sàpiga, doncs canvia completament el mood, sense entrar en teoria musical, que si haguessin dit i un cos més viu aparta els núvols de la ment. De sobte és molt més esperançador, potser, però no ens porta aquest passat. I el mateix 100%. Es passa a la cançó que li dediques a la Júlia, que feu aquest de petits. Ja fèiem del menjador el nostre escenari i ara ho fem per tots els llocs on puto calgui. Aquest menor també ens passa el mateix. No sé si ara és una cosa que heu fet superconscientment, si és una cosa que surt del cor, però també canviar per complet si de cop féssim de petits. Ja fèiem del menjador el nostre escenari. És molt més... Canvia tant. Canvia. 100%, És infantil, sí. Però és molt més naïf. I l'altre, en canvi, té aquesta cosa de... Ai, t'estrenya el cor. És preciós el que heu aconseguit. Sí, jo crec que el més pop seria buscar tota l'estona l'acord major i fer música tota l'estona que creixi, sigui increïble, però ens basem molt en referències que teníem molt clares. Per exemple, la de la Mama, aquesta transició d'acords és molt semblant a una cançó de la Maya que es diu Que de la nuestra mente, de la Maya Daoté, i que és increïble. Aquesta tia i escriu perfecta i toca també és una passada. I crec que fa servir aquest recurs d'una manera perfecta en diverses cançons i em va molar molt i vaig decidir com pillar-ho. És molt xulo i també és atrevit justament en un disc com el vostre, no? Molt enfocat també a que soni les ràdios, a que es pugui ballar, però també aquest punt d'emoció li doneu d'una forma espectacular. Però no és l'única cosa que volia preguntar-los que a nivell d'investigació, i és un tema ja no parlant d'acords, ni d'harmonia, ni de melodia, sinó de sonoritat. I és una cosa que ja porteu fent des de fa bastant temps, i és evitar, en general, sonoritats de piano tradicional i posar-hi més el rotllo dels sintes, dels pads, aquests efectes més retros, que també ens porten a la nostàlgia. Anem a posar un exemple de com podria sonar, per exemple, un d'aquests sintes que feu servir. Seria una cosa més perquè la gent digui què és un sinte, què vol dir sinte? Sintetitzador, doncs podria sonar molt més així. Ara no, això sona un pizzicato, no hauria de ser un pizzicato. Sonarà un sinte que és això d'aquí. Això? Per què això? En quin moment decidiu que sonarà això i no un piano normal i corrent? Això va ser una decisió ja del disc anterior i és una decisió que vam prendre... O sigui que el xico ens va començar a dir ei, hem de tirar cap a aquesta sonoritat. I llavors, com sempre, li vam fer cas, va sortir l'Eva i la Jana, que és el sinte en excel·lència, no? I tot el disc anterior va estar tan bé, i amb aquest hem decidit seguir amb el sinte, perquè crec que és molt característic de Ginesta, i alhora també una altra vegada Xico fa una aposta que és més electrònica, no? Però el sinte aquest és com... ja forma part de nosaltres, no? Ens en podem desfer en alguna cançó, no? O si a vegades no és tan protagonista, però sempre hi ha algunes capes per allà, i 5 o 6 a vegades també. Ja està molt omple de forma increïble, i segur que pels directes funciona superbé. La pregunta també és, a l'hora de compondre les cançons, us l'esteu imaginant ja així al vostre cap? O quan esteu només amb el piano o la guitarra està molt més despullada la cançó i és el moment que entreu a l'estudi que això pren protagonisme? Mai. Jo composo amb guitarra i veu i així. Essència. Depèn de quina també, no? Perquè, per exemple, amb la Júlia sí que tenies clar ja més o menys com aniria per allà, la prodo... Sí, això sí, però per exemple amb La meva sort, que és com la cançó que al final està funcionant millor d'aquest disc ara mateix, té un sinte
rotllo, com dir-ho, electrònic antic, no? Pon aeri, un poco... Totalment. frame Sí. Que funciona superbé, però que jo mai me l'hagués imaginat fins que vam anar a estudiar amb el Genís. I de cop t'atreveixes i dius, per què no? Clar que sí, clar És que sí. flipant. Jo al principi em negava, a posar aquests Deies, cintes. no, o sigui... Quasi em donava un atac, estava a l'estudi i deia, no. Però ara estàs sobre l'escenari i sona aquest cinte, Sí. que està tocant el sala I flipes. i estàs allà així vibrant com... Clar, és que si veniu tota la infantesa d'escoltar més aviat Serrat i Rosana, segur que els cintes no eren els referents de l'hora de fer cançons. No, jo deia, és que no em sento identificada amb això, però al final ho vaig escoltar, em va convèncer, tal, però al principi deies que em donava un atac ara mateix, te'n recordes? Sortir de l'estudi i superratllada. entre la infantesa i ara, vull dir, ens ha Han agradat... passat moltes coses. Ens ha agradat. Segur. No hem anat a Pont Aeri, De però... fet, per això les cançons que parlen infantesa no tenen aquest cintes. Exacte. Justament, Total. justament. Al disc hi ha col·laboracions, a part de la Mayo, Niña Polaca, Triquell, Maria Hein, preciosa la cançó dels ocells, i Marc Giró, el vídeo d'en Bategas, Sí, per favor. fent de doctor Amor. Expliqueu-nos això una mica perquè és bastant espectacular. Bueno, doncs, el Marc Giró, jo de fet ja feia com bastant que l'estava veient, no? Perquè la meva germana, la Mayo, la nostra germana, és superfan del seu Late Night. I llavors estàvem parlant amb el José i el Pau un dia, tal, i el José va dir, ostres, doncs, per aquest videoclip molaria que fos una persona adulta, tal, què us sembla el Marc Giró? I vam dir, vale, perfecte. I el José va tenir la sort de currar amb ell amb un tema d'un col·legi de metges o no sé què, tal, i tenia el seu contacte, li va escriure, i el Marc Giró ens va contestar superràpid i ens va dir, ei, jo no escolto música, a mi no m'agrada la música, però... No m'agrada la música. No m'agrada la música. Va dir que ell no escoltava música. Sí, i va dir, però aquesta cançó m'agrada Només perquè li vam m'agrado jo. enviar... Sí, aquesta cançó m'agrada molt, em ve de gust com viure aquesta experiència de fer un videoclip i vamos a por todas. I Que guai. l'altre dia ens va entregar ell el Premi Rec 105, el videoclip. Va ser I ho molt guapo. viu d'una forma brutal, el vídeo. Molt. És que és zero personatge, és que és ell, saps? Tota l'estona, fora càmeres i dins de càmeres. I pel que fa a les col·labos, com a resum, diria que hem decidit fer col·labos amb els amics que hem fet en la música durant aquests anys, que hem tingut la sort també de conèixer molta gent a dalt de l'escenari, al costat i de festa també una mica, perquè aquesta gent al final ens acabem trobant una mica tota l'estona cada setmana a tot arreu i amb qui hem tingut més afinitat hem decidit fer cançons. Hi ha un punt de vista artístic també molt important, no? I per seleccionar qui feia què, però bueno, ens venia de gust amb cadascun d'ells. No sé si li dedicaràs també una cançó en algun d'aquests col·labos, però el que celebrem molt és que en aquest disc, Pau, per fi, tu que li has dedicat cançons a tothom, te n'has fet una per tu! Això sí. I això és molt empoderador. I, Sí? no, és veritat. Quan l'escolto penso, pues ole jo, clar que sí, ole jo, clar que sí. Clar que sí. Com és això, aquest moment de dir, no, jo necessito ara fer una cançó per mi? Doncs quan vens estar molt malament, no?, i sents que t'has recolzat molt en la família, en els amics, en tothom que has tingut a prop, que has sortit molt de festa també per desinhibir-te una mica i hi ha un moment que dius, epa, també em mereixo una mica part de la feina en la que estic treballant per tothom, no? Del pal, li he fet una cançó a tothom, estic fent un disco en unes circumstàncies no desitjades a nivell emocional. Doncs dins d'aquest disco... difícil. Doncs d'aquest disco també crec que em venia de gust com explicar com estic, en qui m'he recolzat i sobretot que si depèn d'algú, a l'estar bé, sobretot depèn d'un mateix i treballar en aquest sentit va ser... Visca! Va ser molt guai. Visca l'amor propi. Jo recordo molt el dia que em vas dir, Júlia, em vull fer una cançó per mi, vaig a treballar en això. I Ja, és que, jo no a ho més, veia clar. va sortir ràpid, aquesta cançó. Sí, però clar, era molt fàcil fer-la, aquesta cançó, Sí. perquè va sortir com una vomitada, saps? Hi havia la necessitat, Hi havia la necessitat. Sí, però també hi havia el punt aquell de que no vull que soni molt egocèntric, saps? Aquella doble fil i aquest síndrome de l'impostor. I ara, Borja, arriba un moment del programa que ens agrada també molt, que és aquest radar. Ja tenim situats a Ginestar, però si ens agrada Ginestar, què més ens pot agradar? Va, us faig 3 recomanacions. Algunes potser us agradaran, altres no. La primera, un grup que acaba de treure disc i que també són 2 germans, noi i noia. En aquest cas, crec que
ella és la gran i ell és el petit, que són Angus and Julia Stone. Ai, sí. Australians, igual de guapos, però australians. O sigui, rotllo més rotllo surfer... Com més alts, no? Més alts. Amb les cames més llargues. No, diguem que no són de Sant Andreu. De Sant Andrew, poder són de Sant Andrew d'allà de Sydney, no ho sabem. I van tocar fa poc a Barcelona, a més van presentar el disc nou aquest que us recomano, el Cape Forestier, és molt guai, fan unes veus molt xules, és molt folk. Ella fa com una veu així com de Betty Boo, no ho podria imitar de cap manera, però... No. Intenta-ho, Borja, va. És impossible, no. De dibuixos animats, vale? Sí. Perquè ens entenguem. Molt guai, jo crec que a Ginestar els agradaria Angus and Julia Stone i la gent que escolti Ginestar també els I de agradaria. fet, Borja, m'has demanat que toqui una cançó d'ells. Jo t'he de dir que coneixia el nom, dic, sí, em sonen clarament. He buscat a Spotify i clar que em sonaven perquè la seva cançó amb més reproduccions no és seva, és de Sam Smith, és la de And won't you stay with me, 'cause you're all I need. I si us agrada, no aquesta cançó, però la sonoritat que tenen ells, jo també us convido a que els escolteu, perquè és cert que potser les cançons no són superpop conegudes, perquè tenen aquest rotllo indie, però no només fan Sam Smith, que ho sàpiga la gent. Vale. No, l'Andrea, la nostra guitarrista, va anar l'altre dia al concert i ens va dir que era una passada. Jo vaig tenir un nòvio que li agradava Angus and Julia Stone, llavors a vegades ho posava. Va fer més versions. Van tocar Miley Cyrus, Flowers, i van cantar una d'Alaska també. Mira, això no m'ho esperava. Ni tu ni nadie. Increïble. Amb aquesta veu? Amb aquesta veu, en castellà. Això està gravat, ho he de veure. Sí, està a Que córrer per divertit. xarxes el vídeo de la gent que ho va gravar. Flipa. Sí, llavors, això sí que surt a l'Spotify, si escolteu Ginestar, sí que et recomana Al·lèrgiques al pol·len. Sí. Vale. Que és l'únic grup que conec que té dues L's geminades al nom. Que a més tenen una col·labo amb Moques Gràcies superguai, jo ho sé, jo sola, molt guai, i trauran disc nou a la tardor, han fet un parell d'avançaments de singles molt guais, molt guitarreres, combatives, jo crec que molarà molt aquest disc. Molt guai. I... Sí, hem compartit alguna vegada escenari amb elles, són molt potentes. Sí, han tret Carinyo meu i Complicada, ara, si no m'equivoco. Sí. La Carinyo meu, és que aquesta és superrumberilla, no? Sí, i l'altra, aquesta Complicada, és una mica més punky, entre cometes, no? Aquest així guitarrero i tal, i molt bé. En tens una altra, de recomanació? Sí. Una última recomanació. Jo crec que té poc a veure amb la música de Ginestar, però mira, em ve de gust. Vull dir, això són coses també que m'agraden a mi. És el teu programa. És la Joana Serrat, que ara traurà un disc que es diu Big Wave. La Joana Serrat, per qui no la conegui, és una cantant que grava als Estats Units, que té unes ressenyes de l'hòstia a les revistes més prestigioses del Regne Unit, i que de vegades aquí costa una mica que se li faci el cas que mereix, perquè canta en anglès i potser això de vegades és una mica una barrera. L'altre dia ens va reunir una colla de periodistes, ens va posar com es diu això, el pressing test o alguna cosa així del vinil, amb un equip d'altíssima fidelitat i vam flipar. O sigui, ha fet un disc amb rotllo My Bloody Valentine, amb unes distorsions supercanyeres, un disc molt arriscat, també s'ha de dir, però jo valoro moltíssim això de la Joana Serrat, que va a la seva bola. O sigui, va absolutament a la seva bola, està super segura d'ella mateixa del que fa, i molt aviat sortirà aquest disc Big Wave, que acabes una mica atordit, també us ho dic. Vale. Hi ha melodies molt xules, però estan soterrades sota una maranya de distorsió superbèstia, i és molt, molt guai. Quina edat té, aprox? O sigui, és jove com nosaltres? 30, potser? Sí, jo crec que deu rondar els 30, la Joana. Sí, també té una germana, la Carla, que també és molt guai, però que fa una música més electrònica. I ella és sempre més guitarrera. Ai, doncs la buscarem. Sí. Joana Serrat... Escolta, és un ple. Has anat a ple amb el radar. M'acabo de quedar de pedra. En té 41, la Joana Serrat. Sí, del 83. Conserva molt bé. És fantàstica. La música de la Joana ens agrada molt. I tot això està molt bé, però en el programa també ens agrada indagar en les foscors més recòndites de la música. Arriba el moment de la calamitat musical. La calamitat musical. En aquest programa ens agrada visitar la història de la música, ens ajuda a entendre d'on venim, o poder no. I en aquesta secció descobrirem que més enllà de les grans obres també hi van haver grans pífies, sobretot personals, d'alguns dels compositors més celebrats del món. Acompanyeu-nos, doncs, a descobrir les vergonyes amb aquesta calamitat musical, episodi 1. El caprici de la reina.
Corria l'any 1830, any amunt, any avall, i es comenta que la reina Victòria d'Anglaterra va demanar al Palau de Buckingham la presència d'un compositor. Aquí hi ha marro, Bueno, el compositor, senyor alemany, nascut a Hamburg, de família amb molta clafolla. El seu pare era banquer, a més era fill d'un famós filòsof de l'època, o sigui que tenien tanta clofolla que de petit els seus pares, aquest compositor, li van dir allò de «Què vols que et regalem pel teu aniversari, fill meu?» I ell va respondre «Una orquestra!» I li van comprar! Això jo ho entenc que vol dir que hi havia allà una sèrie de senyors i senyores amb els seus instruments, a les ordres de les partitures del noi allà al menjador de casa, tota aquella gent amb el seu sou, les seves dietes, les seves pagues dobles. Us imagineu composar així? Us agradaria tenir una orquestra a casa, al menjador de casa? Uah, quin agòbio, Massa gent, no? Massa gent. És veritat. El cas és que la reina Victòria es va enamorar d'una composició, d'aquest jove compositor, una composició que es diu Italian, i va demanar que fes el favor d'anar-la a veure al Palau de Buckingham. Imagineu-vos. Arribes allà, la reina Victòria amb el seu vestit de 7 faldetes voluptuoses, caminant Buckingham amunt, Buckingham avall, amb els servents estirats davant les portes, fent reverències a tort i a dret, convidant-te a un té, un yoguití, d'aquests de missatget inspirador. No sé, jo m'ho imagino i em tremolen les cames de la tensió. I no és perquè aquesta senyora hagi mort ja fa uns quants anys, sinó que no sé ben bé com agafar una tassa davant de la reina d'Anglaterra, com es fa això, amb el dit petit estirat com el minilló d'Austin Powers, no sé com es camina per un palau amb les mans agafades pel darrere de l'esquena, em semblaria tot molt complicat. En fi, el cas és que en un atac d'honestedat, o d'estrès, o de vés a saber què, després de que la reina d'Anglaterra no parés de lloar-li en aquest compositor l'obra Italian, el jove compositor alemany va dir «Senyora reina Victòria», jo m'ho imagino així, ¿vale? Lamento dir-li que la composició no és meva, sinó de la meva germana. Toma. Wow. Com et quedes, no? Clar. I ara us preguntaria, amb aquestes pistes, amb aquesta història, qui creieu que podria ser el compositor, aquest compositor? Jo, si no ho teniu clar, tinc una pista extra musical, si necessiteu. Sí, perquè jo no tinc ni idea de música Vale. clàssica. Té una peça molt, molt, molt famosa que fa... Sabeu quina és aquesta, no? Sí, la de casar-se, però no sé Exacte. La va escriure pensant en què seria per un casament? No sabem, això. En teoria sí. Això en principi sí. Fortíssim. Entonces, però és que és molt fort això que has tocat ara, Julen, perquè es diu i es comenta també que això, clar, us dic qui és, vale? Sí, vale, perfecte. Félix Mendelssohn. Ah, Félix vale. Mendelssohn és el compositor que va composar, en teoria, aquesta marxa nupcial, però hi ha molta gent que diu que aquesta marxa nupcial la va composar la seva germana. Eren dos germans, Fanny Mendelssohn i Félix Mendelssohn, i moltes vegades signaven amb F. Mendelssohn. I llavors no se sap, hi ha molta gent que diu que aquesta composició té més a veure amb les composicions de sa germana que no pas de les seves, d'ell, i de fet també sabem que sa germana, quan ella es va casar, va composar la música de la seva pròpia boda Que gran. Uau. la nit abans de casar-se. Això Una tenim moltes jefassa. ganes, La Fanny Mendelssohn, sisplau, un aplaudiment! Un aplaudiment. És que res nou, És que ja ha passat tants cops al llarg de la història. Clar, i tenim la Mariana Mozart, o sigui, ara podríem entrar Heavy. en un berenjenal És fortíssim. molt gros. Doncs, en fi, ara arriba un altre moment del programa que ens agrada molt, que és la traca. Això és una bateria de preguntes. No, espera, que jo no m'he colat. Jo aquí estic explicant les vergonyes dels músics del món, però nosaltres volem saber les vostres. Vinga. Vale. Teniu alguna d'aquestes així? No té per què tenir a veure amb germanor, De vergonya? Potser té a veure amb compondre una cançó abans d'una cita o casar-vos, o també. que us hagin no sé. passat. Tinc 4 discos. No, però sobre això que estaves parlant abans, a mi em farà una mica de vergonya quan arribi al casament d'un amic. Ai, que això no ho puc dir. Clar, no ho pots dir. No diguis això, Uau. No ho puc dir. Ui, és que fa una cosa molt grossa. Però com per tallar-ho o com per, No, o per ara, deixar així, ens ha deixat a tots amb l'atenció. O sigui, jo ara necessito acabar aquest podcast i que m'expliqui què és el que hi ha aquí Escolta, darrere, tenim perquè un no gas, continuarà escolta. explicant-ho. això. Sort que No, tenim ja, molts no, amics que es casen, Sí, tenim molts amics. Sí, doncs perfecte. Sí, doncs sí, per tots sí. ells, que A veure, sapiguin que ja... Aquesta és la seva calamitat, A veure, la calamitat deu ser que... Està patint. La meva calamitat és Estàs ser un bé, boques.
Això és la meva aviam, calamitat. algun cop en directe, en algun concert, heu dit alguna cosa que no havíeu de dir? Ui, molta. Ui, el Pau va sí? dir una Algun cosa una speech? vegada, va criticar la plaça Major de Vic dient que era un socarral o que era un descampat. Uf. Ningú, solar abandonat. ningú va riure, jo vaig patir, pensava, és que no podrem tornar a casa I tots- perquè ens trencaran el nas. Sisplau, que soni l'Eva i la Jana! Sí. I alguna més així. ara et controles he liat. més, de A l'escenari. Banyoles també la vaig liar molt, Ui, un ui, cop. ui, ui, sí, això és Què igual. vas Això no ho fer? direm Què vas perquè fer, és il·legal. Banyoles? Què vas dir, que vam passar? No. Algú del llac de... No, va ser una cosa molt... Però sense voler, Sense voler. O sigui, sense saber. Ja us explicarem, això, per ara. tu vas tirant, comences a parlar, Confies. confies, i al final... És que això de que ens donin micros, si a tothom li donessin un micro, doncs segur que també faria pífies molt Sempre. grosses. Ui, Totalment. sí, Que sí. s'hi posin, que Sí, es posin sí. a l'escenari. Ah, que es ho posin provin. davant d'un Sí, sí, sí. micro, home. Ara. Home, clar que sí. Però sempre amb bona fe. Sempre ho faig amb bona Sempre. fe. Júlia, Digues que sí que... Sí, sí. No m'estan apuntant a una vista. el Pau ha compartit coses. Ara volem saber les teues, també. A veure, doncs... A veure, què em pot haver passat? Pues adonar-me la segona cançó que tinc la bragueta baixada. Ui! Ah, molt bonic, Això m'ha passat i és com... Ostres, ens podríem avisar d'aquestes coses, podríem fixar... O et vas veure un got ple Em vaig de cigarros. veure un cendrer dins d'una ampolla d'aigua, pensava que era una ampolla d'aigua, literalment, llavors vaig sortir a cantar, vaig fer un trago, i a l'escenari, a l'escenari, i de cop faig així, i tenia un piti a la Grumolls. boca. Oh. Sí. Llavors, Bleh. per sort, hi havia una pausa de cançó i vaig acabar aquesta part i vaig veure aigua i vaig escopir. Però és que escarós, O sigui, Et va sortir la veu tipus Tom Waits o Marianne Faithfull? la gent La no es Gabriela va... Sabina, no? Ho vaig dissimular bastant, però és que va ser fortíssim. O sigui, quin fàstic. Ara, per fàstic, sort, ja no fuma quasi ningú de ginestar, així que ja no passen aquestes coses. És veritat. Vinga, va, ara sí, anem en aquesta Vinga. traca final de preguntes. Entrem, Entrem. Som-hi. Són Som-hi. preguntes i respostes ràpides. Vale. Quina cançó voldríeu que posessin al vostre funeral? Qualsevol de Sílvia Pérez Cruz, concretament la de Cançó de Suburbi, que és una versió que fa, és increïble. Uau. Pau. La Déu nostra. Ah, Ja va d'això, és una cançó que està en aquest disc, Sí. de fet. Sí. Segona pregunta. Si fóssiu un instrument musical d'orquestra, quin seríeu i per què? Un clarinet, per exemple, perquè el vaig tocar bastant temps, perquè és un instrument que és com molt dolç, però alhora també té power amb els aguts. El cosí llunyà de la gralla, també, no? Perquè una mica... Sí, però sobretot el que m'agrada molt és l'aire, o sigui, com si el toques soft, així, és molt bonic. Et pega Que un guai. clarinet. Jo el metalòfon. Perquè al cole m'agradava molt quan me'l deixaven. Quina és la vostra sintonia de dibuixos animats preferida? Espies de veritat... Uau. I també, jo recordo una que es deia Ferros a les dents. Increïble. Ferros... La vida és complicada, nois, no... no. Uau. És increïble. Increïble. I jo gatigós. Sí. 100% gatigós. Quin ritual teniu abans de sortir a l'escenari? Ara escalfar molta estona veus, perquè ens hem posat serios, estem en coach, i llavors a nivell de Estem en grup... coach. Estem en coach, absolutament, sí. I a nivell de grup ara doncs, sempre ens posem les mans al mig, tota la banda, bueno, primer posem els caps juntets, posem les mans al mig i diem ginestar, in Sud-àfrica. In Sud-àfrica? In Sud-àfrica. Això és una història, perquè un cop vam fer un concert a l'Ateneu de Vallcarca, al costat, i van venir unes persones de Sud-àfrica i van començar ginestar, in Sud-àfrica, perquè li va agradar molt. I llavors, a partir de S'ha llavors, acabat, ja. sempre ho diem. Igual era el Sí. segon concert que fèiem, de ginestar. Sí, Això vol dir que heu d'anar a tocar allà, Estaria guapíssim. Estaria molt bé. Uau. Pau, tu què fas? No, Abans ho d'això fem- de les mans... Ho fem tots junts. Jo camino una mica sol, m'allunyo una mica del grup un moment. Mentre la Júlia revisa que les ampolles d'aigua siguin... I que tingui la bragueta. I penso molt sovint en això. Penso molt. No, clar, és un trauma que et queda ja. Sí. I també vaig al lavabo quasi bé sempre. En plan... Moment pipi. Això és un abans. clàssic. Sí. Sí. Així. Sí. Sí, sí. Una següent pregunta. Alguna vegada heu tingut la tentació de copiar algun artista o alguna cançó? Aquí. No, o sigui, el que sí que passa és que te n'adones després. Hi ha cops que dius, ostres, això que he La fet està referència. molt guapo. Per què està tan guapo? Perquè ja s'ha fet abans Clar. i l'ha fet Ja, aquest, ja. que és una música que escoltaves igual fa un parell d'anys i t'ha tornat de cop i volta i copies una harmonia sencera, una melodia, però voluntàriament no ho hem fet mai i em fa bastanta ràbia. Sí, la veritat. És lleig, és lleig. Sí, És lleig, és i, lleig. i te n'adones que actualment
hi ha cançons que són puzzles d'altres cançons. Totalment. Aquí, Què funciona aquí? aquí Què Èdic, funciona o sigui, aquí a Catalunya, Èdic. Agafes l'A d'un lloc, la B de l'altre... 100%, sí. Total. Si no fóssiu músics, a què us dedicaríeu? Doncs jo crec que m'hagués dedicat a ser mestra, tot i que ara, com que em segueixo dedicant a altres coses, doncs treballo en una cooperativa i projectes educatius. Seria això, segurament. Jo mestre, també, professor. També. Sí, Molt bé. m'agrada molt. I us agrada escoltar la vostra música o normalment escolteu música d'altres artistes? A mi em passa que m'agrada escoltar la meva música que estic fent en aquest moment. Per exemple, ara estem treballant en un parell de cançons o tres, de cara més endavant, i això sí que ho escolto molt. Però música ja publicada, a no ser que sigui per assajar i per refrescar una mica abans d'un concert, no me la poso gaire, la veritat. És que fa cosa. Però sí que és veritat, quan estàs fent, el que diu el Pau, quan estàs fent el procés del disc, i sobretot quan ja tens el disc acabat però no ha sortit, jo el que feia molt era, me'l posava i pensava, vale, ara l'escolto com l'escoltaria la meva mare, ara l'escolto com l'escoltaria la meva amiga, o com l'escoltaria un fan que té aquesta edat, saps? I llavors comences a pensar què li aportaria, què no. Això et dura 3 dies perquè després et tornes boig. I ja està, ja has de parar. Has de saber quan parar. I ara arriba el moment de l'última pregunta, que encara no contesteu, d'acord? Que és, volem saber quin és el vostre plaer culpable musical. El plaer culpable. Un plaer culpable d'aquella cosa que t'agrada molt però que et fa una mica de vergonya compartir-la perquè no està socialment gaire ben vista. No estem parlant d'un delicte, o sí, en aquest cas seria un delicte musical, i mentre us ho acabeu de pensar, que això és una pregunta que normalment li hem de donar unes voltes, avui hem sortit a buscar gent i hem trobat a la Maria Nicolau i ens ha dit quin era el seu plaer culpable. Ara mateix estic enganxadíssima, tinc en bucle Sant Elmo's Fire, que és una power balada rock d'aquelles dels anys 80-90 que va ser la sintonia d'una sèrie, ja no sé, em flipa. Sant Elmo's Fire! Borja, posa'ns llum a la foscor. Sí, una power ballad que va interpretar Johnny Parr en una pel·lícula, de fet, de Joel Schumacher, que es deia Sant Elmo's Fire, on sortien els Brat Pack, que traduït això era Colla de Mocosos, que era una sèrie d'actors que a l'època eren adolescents i que després van ser molt, molt famosos, com Emilio Estevez, Rob Lowe, Demi Moore i altres. I bueno, són aquestes balades hard-rockeres, no?, que et posen com molt... jo crec que abusen una mica d'això de posar-te a flor de pell, no? Sabeu què vull dir? Llavors, per això jo crec que tenen aquesta èpica així exagerada, no? Però té raó de ser, perquè en realitat aquesta cançó no és una cançó d'amor ni res d'això, sinó que estava dedicada a un atleta canadenc, Rick Hansen, que havia quedat en cadira de rodes per una lesió medular. O sigui que era més aviat una cançó com de superació i això, no? I llavors, però bueno, de vegades quan sentim les cançons no sabem de què van i ens deixem portar per la música, no? Però té aquesta cosa de ara aniré a superació. buscar escoltar-la. Sí. Sant Elmo's Fire, i tant, i tant. Us hem de dir, no sé si us ha donat temps o no, de confessar el vostre plaer culpable. Sí? Sí? Em fa molta vergonya, jo, un plaer culpable és... Ara ja fa bastantes setmanes que no l'escolto, però vaig estar escoltant molt una cançó de la Malú, que li dedica a l'Albert Rivera perquè ho van deixar. Oi! I que li fa una rebentada, en plan, és que tu mai m'has reconegut, jo t'he fet suport sempre des de l'ombra, quan tothom parlava de nosaltres, o sigui, unes apunyalades que... I això no ho ha fet servir ningú per una campanya? Per la campanya? Pues no sé, perquè a més sonava a la ràdio també, alguna vegada. Vull dir que... Crec que no hi havia per on agafar-ho ja, No. Estaven una mica... Malú, així ha anat tot plegat. Ha de tornar amb la Vanessa Martín. Això. Sisplau, aquesta història d'amor. Des d'aquí ho reivindiquem. Que no se'n parla gaire. Lesbianisme, sisplau. Jo he de dir, Júlia, que ens han xivat un altre plaer culpable teu. Sí? Aquest em sembla fantàstic, l'únic que no conec la cançó, però sí que conec un altre, que a més crec que és moment de que cantem plegades. Vinga, som-hi. Jo començo, i tu, si te la saps, que segur que sí, aquesta cançó de karaoke, la continues. Vinga, vale. Mar en calma en un atardecer, todo vuelve a ser como era entonces. Juego con la arena entre mis pies, dibujando sin querer. Dime de Bet. ¿Cuántas veces te llamé en la noche? ¿Cuántas veces te busqué? En mis recuerdos lo ruego y no pierdo
qué es lo que puedo hacer, cómo te puedo querer. En mi vida vamos a olvidar el ayer Y a comenzar otra vez. sin mentiras. Dime qué es lo que puedo hacer, cómo te puedo querer. Vinga, Pau, també, tu també, Però ens acomiadem amb una altra. Dime, De dímelo. tot el món, el que més m'agrada és que també hi visquis tu. Ni els estels ni els mites d'altres llocs on no hi ets. I amb això acabem, Ginesta. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, vosaltres. un plaer. Gràcies als que esteu a l'altra banda. El mes que ve, més caps de cartell.